nosaltres des del barri, amb un grup de veïns i veïnes, hem decidit organitzar-nos per fer front a aquest tipus de situacions. Hem decidit organitzar-nos perquè entenem que és una situació d'abús de poder per part de la banca. Entenem que nosaltres actuem en termes de legitimitat, és a dir, quan una família es veu al carrer perquè la banca tira endavant un procés judicial per fer fora la família de la casa, nosaltres entenem que això no és just i que tenim la legitimitat suficient com per posar-nos a davant d'aquesta porta i intentar per això, perquè al fi i al cap estem davant d'una situació en la que augmenta la crisi, la banca cada cop té més diners i la gent més vulnerable cada cop està en una situació més precària. Bueno, la família està baix i nosaltres som d'aquí del barri, bueno, i d'altres barris. L'advocada de Caixa Catalunya. Procuradora. No, del jutjat no, de la Caixa de Catalunya. No, però... Que en teniu algun altre avui o què? Sí. Per aquí al barri o què? Gent, casa! Casa sense gent! No ells ens han dit que no s'efectuarà el desnonament avui, però bueno, tampoc ens confiem d'aquesta gent, així que fins que la jutgessa ens digui que s'ha suspès, en principi no marxem d'aquí. Woohoo!